Sabem que la societat de consum ha fet augmentar molt l'extracció de recursos i la generació de residus. Al Berguedà, aquesta problemàtica és especialment greu per la saturació de l'abocador. Solucionar-ho ara és urgent. L'Ajuntament de Berga no fa cap negoci amb les deixalles. Amb els diners que cobra de la ciutadania, paga el cost de recollida i abocador. I si cada cop generem més deixalles i l'espai on les aboquem és cada vegada més petit, haurem de pagar més. Patirà la nostra butxaca i patirà el planeta. A casa separem com molts ja fèiem. Deixarem les bosses els dies convinguts al portal de casa i tot i que en principi puguem tenir dubtes, al cap de poques setmanes ja ens hi haurem acostumat. I així, en pocs mesos, haurem passat de ser una de les comarques més brutes a ser una de les capdavanteres en el tractament de residus. I tot això revertirà en la millora del planeta i de la nostra butxaca.